Molt bon dia, és 25 de juny, un cap de setmana llarg de Sant Joan, que espero que hagueu passat de manera divertida, i si teniu avui, precisament divendres, si teniu pont, gaudiu-lo, els que esteu treballant, doncs ja sabeu, ja tindreu festa aquest cap de setmana. Un cap de setmana on la principal notícia ha sigut l'eliminació de l'obligació de portar mascareta en l'espai exterior, sempre que pugueu garantir una distància d'1,5 metres. Recordeu que seguirà sent obligatòria en els espais interiors, sobretot botigues, farmàcies, espais de restauració i, sobretot, el que és molt important és que en aquests moments utilitzeu el sentit comú, perquè si bé no serà obligatòria a l'exterior, sempre que no podeu garantir aquesta distància d'1,5 metres, crec que és de sentit comú que la segueu portant perquè la pandèmia segueix vigent. Ja sabeu que segueix vigent la pandèmia, però les dades de l'evolució del Covid a la nostra ciutat segueixen sent molt positives. En aquest moment sí que us puc dir que la franja d'edat en què heu de tenir més precaució és de la que va dels 15 als 30 anys, que és en aquests moments els que, a partir de dilluns, els que tenen més de 30, poden accedir al centre d'atenció primària de Sant Feliu per demanar hora per poder-se vacunar. Vull dir que aquesta és una de les bones notícies d'aquest cap de setmana on la mascareta deixarà de ser obligatòria a l'exterior, i us demano sobretot prudència i sentit comú ara que les restriccions van de baixada. Com sempre que us faig aquest missatge, intento fer un resum de les activitats que hem fet aquesta setmana. Una d'elles és el llibre que porto avui a la mà, que vam fer la presentació en el monestir, d'aquest llibre d'en Gaziel, del Sant Feliu de la Costa Brava, i en el qual trobareu a les llibreries de la nostra ciutat i que podeu adquirir sense problemes. Una altra de les activitats que vam fer, molt importants, també en l'àmbit cultural, és la celebració del centenari de la sardana Juny, d'en Juli Garreta, que ja sabeu que aquest any són capitalitat, i va fer també un acte a la sala Bapanyelles del monestir, que us deixo també aquestes imatges que esteu veient per fer la celebració d'aquest centenari de l'himne de Sant Feliu de Guíxols, que també escoltareu una petita estrofa al final d'aquest missatge. Però si us vull avançar una mica de l'agenda que tindrem aquesta setmana, sobretot aquest cap de setmana, tenim una agenda esportiva espectacular. Avui em trobo aquí en el passeig, en la pista de bàsquet, on demà tindrà, entre avui a la tarda i demà, s'estava preparant, i demà tindrem les competicions de la Marnatón, aquesta prova esportiva de natació de 1,5 quilòmetres, de 6 i de 12 quilòmetres de distància, que se celebra i que té una participació de més de 600 esportistes que es trobaran aquí a la nostra ciutat durant demà. Demà també en aquest espai molt proper tenim també la competició del bàsquet del 3x3 i que també us recomano que vingueu, que tindreu molta activitat, tant pel que fa a l'àmbit de la natació però també a l'àmbit del bàsquet en aquest espai. I com que no m'agradaria acabar el missatge sense poder-vos informar d'una activitat solidària que crec que és molt important i que si podeu contribuir fareu una gran ajuda, que jo ja m'he enfirat aquí, en l'espai on tenim la Marnatón, tenim uns nois i unes noies que estan fent una activitat solidària de la Candela, que se'n diu, que són aquestes polseres que fan per tal d'ajudar al càncer infantil. Una activitat que us recomano perquè pugueu venir durant tot avui i durant tot demà, que estaran ubicats aquí a la pista de bàsquet i us podeu enfilar. Jo ja ho he fet per partida doble, amb aquesta que tinc aquí, i també amb aquestes que podeu adquirir per diferents preus i estareu ajudant en aquesta causa solidària que crec que és important que entre tots hi puguem col·laborar, i ja sabeu, amb l'ajuda amb el càncer infantil, i que trobareu durant aquest cap de setmana aquí a la pista de bàsquet. Doncs res més, espero que aquesta informació hagi estat d'utilitat i ens tornem a veure la setmana que ve amb més informacions. Gaudiu del cap de setmana i sobretot passeu per aquí, que gaudireu d'una activitat esportiva impressionant i us podeu enfilar amb una activitat solidària de primer nivell que espero que entre tots hi col·laborem. Moltes gràcies, ens veiem la setmana que ve.